1.800 entrepans s'han repartit en el tradicional esmorzar que Catadau acull amb motiu de la matança del porc. Antigament, al mes de febrer, els veïns i veïnes duien a terme esta pràctica, la qual es donava de menjar per una llarga temporada. Commemorar la matança que se feia en cada casa en el mes de febrer i tal dia com avui, pues, ve tot el poble a almorzar. Tenim al voltant de 1.800 tiquets, o sigui que n'hi ha 1.800 peces de llonganissa, 1.800 de sobrassada i de cansalà, magreta. Repleguem un euro solidari que després el gastem en Càritas perquè pensem que hi ha molta gent que necessita ajuda i a lo llarg de l'any pues, tratem de col·laborar el màxim possible en aquesta gent necessitat. Des de fa uns anys, Catadau va recuperar esta tradició i des d'aleshores es celebra al centre de la població amb una elevada participació. Des, en totes les cases pues, tenien un porc i per aquestes fetges pues, venien a matar-lo i era el que feien l'embotit i al final pues, bueno, era un poc que es donava de menjar a lo llarg de tot l'any. Fa ja 10, 12, 15 anys que es va recuperar, nosaltres estem mantenint-la perquè pensem que és una tradició bona per al poble i el que fem, pues, bueno, fer un simulacre de lo que es feia en aquell entonces. Carnissers experts són els encarregats de mostrar al poble el procediment que se seguia per a l'elaboració dels distints aliments estrès del porc. Para recordar lo que antiguamente hacían nuestros abuelos, nuestros padres, porque entonces no existían los congeladores. Y entonces hacían la matanza, en estas fechas más o menos, mataban el cerdo y metían la carne, hacían el embutido y las costillas y el lomo lo metían en la orza para hacer el frito. Y eso se consumía durante el verano y no se estropeaba. Hemos matado un cerdo, lo que pasa que no lo podemos matar aquí delante de todos porque está prohibido por ley y bueno, lo hemos traído muerto y ya aquí pues lo hemos elaborado, hemos estado sufrando. El cerdo pesaba unos 100 kilos en vivo, unos 80 kilos en canal, que suele perder un 20%, 20, entre el 20 y el 25. Esto es para que más que nada que nuestros jovencitos de ahora que sepan lo que es, porque hay muchísimos que no saben de, sí, es como una longaniza pero no saben de dónde viene, pues así lo van sabiendo. La matança del porc ha esdevingut en un matí de germanor i festa, on el poble participa i col·labora. És el cas de la Junta Local contra el Càncer o els festers, entre d'altres entitats. Preparamos bocadillos, repartimos, recogemos tickets. Estem ajudant al poble en tots els actes durant tot este any i hasta que apleguen les festes majors. Estamos colaborando con el ayuntamiento en el día de la matanza y estamos rellenando los bocadillos que se van a repartir. Va una pieza de chorizo, una longaniza y un trozo de cansalá. Uns entrepans esperats pels veïns i prova d'això són les llargues cues que es formen des de primeres hores del matí. Per això molts al matí, per vindre. Jo cinc són, Sí. No tan sols veïns de Catadau, sinó també d'altres poblacions participen del tradicional esmorzar. La verdad es que esta es la primera del primer año, porque siempre venían mis amigas y digo, este año no os libráis de mí. I és que la qüestió és juntar-se i fer... El convoyer. En finalitzar l'esmorzar, es va dur a terme la benedicció dels animals, més de 300. També de la desfilada van participar distintes cavalleries. He parlat en la gent aquesta que té cavalls, carros i tal, i van així ara a partir de la una o per ahir es començaran a desfilar tots els que estan i, bueno, i el retorn estarà ahir venent-los i bueno, fes una mescla de lo que és la matança del porc i un poc també el dia Sant Antoni. D'altra banda, i durant tot el matí, va quedar exposada una mostra d'utensilis, molts d'ells utilitzats a l'antiga matança del porc.